aquests endavant, comencem nous tallers, burnesans i alguns gràcies. I si us interessa començar a ballar l'Indy Hop, només heu de fer anar a l'entrada, saludar la nostra secretària que es diu Cris, i us donaré informació. I ara vaig a posar la cançó i fer-ho tot plegat per última vegada, abans que comenci la del jutjar. Esteu a punt, nois? Doncs vinga, li foto el pitjor. Saluda, saluda.